El Nou Esportiu entrevista Gerard López, nou seleccionador català de futbol. El substitut de Johan Cruyff reivindica el catalanisme del seu equip amb la frase de portada: l'11S va ser la via, el 30D serà el futbol. A Mundo Deportivo expliquen per què Ter Stegen és el número 1 a la llista de Zubizarreta. Aguanta la pressió, té reflexos i és hàbil amb els peus i és bo en l'un contra un. En pàgines interiors li fan una radiografia al porter alemany i recorden les paraules de Valdés: marxaré fora i el Mònaco és una bona opció. A l'Esport afirmen que Ter Stegen es deixa estimar i reprodueixen la frase: vull que el meu fitxatge pel Barça es faci pas a pas. A la part superior, Cesc diu que Martino, tan bon punt va arribar, li va demanar que no es guardés res, que fos el de l'Arsenal. En pàgines interiors completen la conversa Martino-Cesc amb una entrevista al d'Arenys: voldria jugar aquí tota la vida. A La Vanguardia ofereixen una extensa entrevista a Gerard Piqué. El central declara: vull ser amo i senyor dels partits. A les pàgines d'esports del País, Lu Martín fa un viatge a Fuentealbilla, al poble on tot eren somnis. El periodista recull el testimoni de la família, els veïns, els amics i el mestre que recreen com era la vida d'Andrés Iniesta, el poble on va néixer i es va enamorar del futbol. A Itàlia, el romanista li dedica la portada a l'incombustible Totti, jugador referència de l'equip líder de la Sèrie A del Calcio. A Xile, el Gráfico li dedica la portada a la Roja. La selecció d'Alexis Sánchez es jugarà demà la classificació pel Mundial del Brasil. També se la jugarà a Mèxic. Estadio Diari Esportiu ho veu tan a prop i tan lluny. Demà a Costa Rica li cal guanyar per golejada per passar directament, però un empat els pot assegurar la repesca. El colombiano recull les fotos dels jugadors de la selecció amb els seus fills. Diu al diari que van ser l'amulet que els va ajudar en la classificació pel Mundial de Brasil.